día. Som, Cati, Mariana, Dylan y Adiel. La receta que vamos a hacer es una bien en fruta. Los ingredientes son nabo de grúa, el plátano y formaje. El plátano y el pelero. Ah, y el tallem per la mitad. Así. Después tallem aquesta punta. Els trossos de plàtan en forma d'avió. Ara posem les nabilles de dua per a representar les finestres. Per últim, col·loquem el formatge que representa els núvols. I ara estem preparats per pujar a l'avió i menjar-lo. Soc Aya, soc Safa, soc Alicia, soc Jampon. Aquesta recepta que anem a fer és un batut de maduixa. Els ingredients són? Són maduixes i sucre. Llet i iogurt. Necessitarem una cullera, un gabinet, una palleta i una batidora. I aigua. Fulles a les freses i les posem dins de la batidora. Ara triturem les freses. Tenim que ficar la llet. I després tenim que ficar els iogurts. Partim el iogurt en la presa. Tenim que ficar una cullerada de sucre. Ja. Ara hem de mesclar la cullera i per últim ho fiquem a la llet. Al final, ara ho anem a provar. Adéu! Som Gemma, Ian, Asier i Cadira. I anem a fer una hamburguesa vegetariana. Els ingredients són enciam, hamburguesa d'espinacs, dos tomates, pa d'hamburguesa, formatge, oli. Aquestes que necessitem són dos paelles, unes primers per muntar l'hamburguesa i dos fogons. En primer lloc ficarem les dos paelles als fogons. Seguidament ficarem l'oli a les dos paelles. L'oli ja està calent, així que ja podem ficar les dues hamburgueses. Estan fent les hamburgueses, obrim el pa i trenem la tomata. Primer posem l'enciam, després posem la tomata. I a continuació posem el formatge. Per últim, quan ja tenim les hamburgueses fetes, les fiquem al pa. He quedat gràcies! Bon dia, som Clàudia, Mia, Yassir i Amel. Anem a fer un iogurt amb fruita. Els ingredients que necessitem són nabius, maduixes, un plàtan, unes galletes, iogurt. Tenim la fruita tallada i rentada. I ara posem la galleta dins de l'iogurt. I posem la meitat de l'iogurt també damunt. Després fiquem l'altra galleta damunt de l'iogurt. I la galleta de l'iogurt damunt. Tanquem la fruita. Comencem fent el plàtan. Després fiquem les maduixes. I per últim posem els nabius. Llestos per un berenar saludable. Hola, nosaltres som Aleix, Male i Nasra. I avui anem a fer macedònia. Els ingredients són maduixes, raïm, poma i pera. Taronges, préssec, kiwi, plàtans. I farem les taronges, les peres, les pomes, el plàtan i el kiwi i li llevem la pell. Ara que ja tenim la fruita pelada, anem a tallar-la en petits trossets. I anem col·locant els trossets de fruita al bol. A continuació, agafem les preses, els ho llevem la fulla i ho tallem a trossets. Agafem el preset
i també ho tallem a trossets. Per últim, agafem el raïm i el tallem a trossets i el posem al bol. Quan ja tenim la fruita al bol, agafem un culler i les fiquem al bol. I ara, a gaudir d'aquest menjar saludable. Som Karen, Amina, Oriol i Mohamed. I farem pato pata. Els ingredients són suc de taronja, oli, olives, una tomata i sal i un bumba. Els estrics són dos plats, els coberts, got i el ratllador. El tomàquet i el ratllet. Damunt del pa. Després afegim el formatge. Ara afegim les olives, una per cada pan. El suc de taronja al got. I ja tenim un bon berenar saludable. Hola, som el grup de Clàudia Ferran Arimpio. Avui anem a fer iogurt o fruit secs. I és que necessitarem cinar iogurt, fruit secs i una mica de gandes. I ara en un got posarem iogurt i alternarem amb fruit secs. I ara per final posarem 4 de gandula. Fins aquí la nostra recepta. Bon profit! El nostre grup està format per Karen, Esther, Arnau i jo, Mohamed. I la nostra recepta serà un bocadillo de pollito. Ingredients són pavió, fruit sec, format de nonce, enciam, una passanaga que gaire bé és tallar un pa en forma de pollet i el formatge en la mateixa forma, ni més gran ni més petit igual. I després de l'altre, fer forma de mitjó. El segon pas és una garbota que lo veig dins un pèl. Farem els ulls. Ara posarem d'encià i els fruits secs. Aquest és el resultat. La cel·lula està format per Eli, Meriem, Noa i jo, que soc Eduardo. El que farem serà una brocheta de fruites i un batut d'aguacate. Els ingredients és una maçana, una pega, un kiwi, un plàtan, dos peces, dos raïms i un aguacate. També necessitarem brochetes, soc Noa, pelada de fruites. Tallada la frita, montem la brocheta i li decorem la llum. El suc d'aguacate, mig aguacate, sucre i mig litre de llet. I ja és el resultat. Bon profit! Hola, el nostre grup està format per Núria, Maite, Ryan i jo, Otman. Avui anem a fer una mascota. Necessitem seran gots, iogurts, freses, aràndanos i un plat. El primer que farem tallarem totes les fruites a tots els sets. Ara ficarem una cullerada de iogurt. I també una mica de fruita. Aquesta és la...
lo que haré será una brocheta de frutas y un batut de aguacate. El siguiente es una manzana, una pera, un kiwi, un plátano, dos veces, dos raíces y un aguacate. También necesitaremos brochetes, pelada de frutas. Tallada la frita, monté una brocheta y decoré el farero. En suelta aguacate, a mitad aguacate, sucre y un chiquito de leche. Som el grup format per Leila, Ariadna, Aria i jo, Naira, i us farem unes brochetes de fruita amb decoració de fruits secs i suc de taronja. Necessitarem cacauets, freses, raïm, plata, taronges... El primer pas serà exprimir les taronges. I ara el següent pas serà tallar les fruites. Ara posarem la fruita als punxos. Espero que us hagi agradat la nostra recepta. Bon profit!